Una persona ha estat desapareguda i altres 4 pateixen ferides de diversa gravetat a causa de l'explosió i posterior incendi d'una empresa pirotècnica de la partida de Fontcalent, a la comarca de l'Alacantí. Fonts policials han informat que la deflagració en la pirotècnica Germán Sirvent ha ocorregut en circumstàncies que a hores d'ara s'investiguen a les 11:25 d'este matí i que entre els ferits hi ha una persona més greu amb ferides de tercer grau, mentre que els altres 3 són lleus. Bona vesprada. Les autoritats finalment han trobat el cadàver de Pedro Luis Sirvent, l'amo de l'empresa, després de la deflagració que ha estat hores desaparegut. De seguida els en contarem més detalls en el segon bloc del nostre informatiu, però toca ara repassar en titulars la resta de l'actualitat que ens deixa este dijous, dia 6 de març. Es desactiven els avisos d'AEMET per a demà i la comunitat torna a la normalitat. Es reprenen les classes, l'atenció sanitària presencial i les activitats a l'aire lliure. El valencià guanya per la mínima en l'elecció de la llengua base dels centres educatius. El conseller Rovira remarca la importància de donar llibertat a les famílies per decidir. La localitat de Muros signa el nou contracte de la il·luminació urbana que suposarà un estalvi del 50% per al consistori i suposarà una inversió que fregarà els 800.000 euros. En els esports destaquem la visita del nou president del València Club de Futbol, Kiat Lim, a les obres del nou Mestalla, la que serà la futura casa del valencianisme a partir de l'estiu de 2027. I en l'oratge s'acaba l'episodi del temporal mediterrani i ens ve la borrasca atlàntica que ens seguirà banyant el cap de setmana i l'inici de la pròxima. Els ho detallarem en la secció dedicada a la meteorologia. Tot això i més esta vesprada en Notícies Comunitat Valenciana. Són les 8:02. Estem en directe des del plató 4 d'Estudis Galàxia a Paterna. Anem amb tot. Comencem el bloc dedicat a la informació nacional. El president del govern, Pedro Sánchez, ha participat en la reunió extraordinària del Consell Europeu a Brussel·les. El cap de l'executiu ha lamentat la situació de l'ordre internacional en l'actualitat. Creo que estamos viviendo un momento, y creo que además los ciudadanos así lo perciben, que se acelera la historia. Estamos viendo un orden internacional que se está erosionando de manera mucho más acusada en estos últimos tiempos, pero no en estos últimos tiempos, desde hace ya años, por desgracia, con la guerra de Putin en Ucrania, pero también con lo que está sucediendo en Gaza, estamos viendo cómo ese orden internacional, los espacios multilaterales de diplomacia y por tanto de acuerdo, de negociación para alcanzar la paz, se están viendo erosionados. 2, también el propio derecho internacional. Hay que recordar que nosotros estamos apoyando a Ucrania porque defendemos su integridad territorial, porque defendemos la soberanía nacional y el derecho del pueblo ucraniano a decidir libremente ser lo que quieran ser y no ser un país, o en este caso un gobierno, en manos de intereses ajenos, que es lo que ocurre, por desgracia, con Rusia en otros ámbitos, en otros países cercanos a Europa, como es el caso de Bielorrusia. Y finalmente, como hay países tanto dentro como fuera de Europa que lo que buscan es una Europa dividida, no la quieren unida. Y por tanto, ante estos 3 grandes desafíos que estamos afrontando desde hace ya bastante tiempo, creo que lo importante es que hoy el Consejo dé certezas, y España va a dar certezas en este Consejo y en los próximos meses. Eso significa el que tenemos que trasladar un mensaje de unidad, un mensaje de fortaleza y un mensaje de que vamos a ir hacia adelante en el fortalecimiento de una Europa mucho más unida.
I la ministra de Treball, Yolanda Díaz, ha enviat en el matí d'este dijous un missatge de tranquil·litat front a les amenaces d'imposició d'arancels de Donald Trump a la Unió Europea i a Espanya. Díaz anuncia un nou escut laboral en cas de que complisquen les amenaces del president estatunidenc. Y hoy España, junto a la Unión Europea, se enfrenta a las amenazas sobre el comercio mundial y a la imposición de aranceles. Esto creo que es, ayer teníamos un encuentro con las patronales en nuestro país, desde luego esta es la gran preocupación, igual que lo es en el mundo. Yo aprovecho esta comparecencia para mandar un mensaje de tranquilidad. Quiero dar tranquilidad a las empresas y tranquilidad a los trabajadores y a las trabajadoras, a los sindicatos de nuestro país. Si estas amenazas se materializasen, no tengan la menor duda de que vamos a emprender un nuevo escudo laboral en nuestro país. Lo vamos a hacer como lo estamos haciendo hoy en Valencia, como lo hemos hecho ya ante muchísimas vicisitudes en España. Si esto sucediera, desde luego prudencia, porque sí, se trata de rescatar empresas y rescatar puestos de trabajo y no otros modelos que tuvimos en nuestro país. També la ministra Díaz ha informat que queden en ERTO per la Dana de València més de 5.000 persones i més de 1.000 empreses. Quedan en ERTE Dana, para que lo concentremos, 5.162 personas y 1.174 empresas. Esto va unido a los datos que esta semana el secretario de Estado de Empleo, el señor Pérez Rey, explicitábamos en la comparecencia de los datos de desempleo que, como saben, son muy positivos en la comunidad de Valencia. En definitiva, que volvimos a ver cómo este mecanismo funciona y está a disposición de la ciudadanía. También hemos retribuido permisos especiales no recuperables y exonerando, como saben, a las empresas del 100% de las cotizaciones sociales. Volvimos a hacer la prestación especial para las trabajadoras del hogar. Hemos hecho el desarrollo del plan de empleo para Valencia. Están diputadas la señora Valido y otros diputados y diputadas de Canarias y de otros lugares de España, andaluces y demás. Vamos a inaugurar, ya estamos inaugurando el nuevo plan de empleo de la Dana, que le denominamos, que tiene unas características también singularmente diferentes al de La Palma, que fue el aprendizaje que tuvimos, creo que mejor, ¿no?, como país. Y van a poder contratar directamente los ayuntamientos afectados por la catástrofe de la Dana, directamente. Es la primera experiencia que lo vamos a hacer. Desde el Gobierno central delegamos directamente a los ayuntamientos hasta poder contratar un total de 3.120 personas. Eso sí, aquí van a ver que la especialidad del plan no tiene solo como misión la reducción de desempleo, sino que tiene la misión, que ya habíamos arrancado en La Palma, pero ahora mejoramos, de reconstruir los daños causados por la emergencia climática. Comencem el bloc autonòmic. Una forta explosió correguda este matí en la pirotècnia Germans Sirvent, situada a Alacant, ha deixat almenys 4 persones ferides i un mort. El cadàver del pirotècnic alacantí Pedro Luis Sirvent, amo de l'empresa, ha aparegut després d'hores desaparegut després de la deflagració. L'incident ha provocat un incendi de gran magnitud i ha obligat a interrompre la circulació ferroviària. Fem el repàs del dia quant a pluges. El Centre de Coordinació d'Emergències de la Generalitat ha desactivat l'emergència situació 0 per inundacions al litoral nord d'Alacant a primera hora del matí, mentre s'ha mantingut a València i Castelló. La Confederació Hidrogràfica del Xúquer, per la seva banda, ha informat que els cabdals del riu Magre han registrat un augment degut al desaiguat de la presa de la Forata, un alivi controlat i que no ha generat problemes en el llit. Tot i això, algunes localitats de la Canal de Navarrés, on ha plogut de forma persistent en les últimes 72 hores, han superat els 400 litres per metre quadrat. I el president de la Generalitat Valenciana, Carlos Mazón, s'ha desplaçat a les poblacions de Navarrés, Anna i Énguera, juntament amb el president de la Diputació de València, Vicent Mompó, i la senadora Estela Darocas, per seguir l'evolució del temporal de pluges
que ha ocasionat registres pluviomètrics elevats a la comarca. Acompanyat per l'alcalde de la localitat, Federico Argente, el cap del Consell ha recorregut diferents àrees de Navarrés per a comprovar el grau d'afectació per les altes precipitacions i s'ha acostat fins a l'entorn de la presa d'Escalona. Posteriorment ha acudit a la Font de Març a Anna juntament amb l'alcalde de la població, Miguel Martín, així com al municipi d'Énguera, on ha estat acompanyat per l'alcaldessa Matilde Marín per a recórrer la Rambla d'Albalat. Més coses. I fa unes hores la Generalitat Valenciana ha publicat els resultats de les votacions de la llei educativa per tal que les famílies valencianes trien la llengua vehicular de les classes dels seus fills. Amb una victòria ajustada, la llengua base guanyadora és el valencià, amb el 50,53% dels vots front al 49,47% dels votants que han optat pel castellà. El conseller Rovira celebra que ha guanyat el pluralisme front al model únic. Las familias que han participado en la elección de la lengua base han apostado por un sistema equilibrado y de convivencia de las dos lenguas oficiales, al elegir un 50,53% el valenciano y un 49,47% el castellano. Esos son datos globales de toda la comunidad valenciana. Ha ganado, creemos, el pluralismo frente al pensamiento único, frente al modelo único. Y se demuestra que esta no era una competición valenciano-castellano, como algunas entidades y partidos políticos han querido ver. Yo creo que ganan ambas lenguas y, sobre todo, quien gana, que es lo fundamental, son las familias, ya que el 60% de estas familias, que son las que han votado, son las que van a definir el nuevo mapa lingüístico de la Comunidad Valenciana. Difícilmente se puede conseguir un equilibrio mayor. Al respecte, Compromís ha anunciat que defensarà en els tribunals a les famílies que, diuen, han quedat atrapades contra la seva voluntat en aules gueto fruit de la consulta de la llengua. Ho ha explicitat el portaveu d'Educació de la coalició valencianista Gerard Fullana en conèixer els resultats que ha donat la Conselleria. ¿Per a què ha servit esta consulta? Si el 41% de famílies no ha participat, si l'altre tant per cent majoritari és de famílies que han dit que es volen mantindre en el model d'ensenyament en valencià, ha servit simplement per a separar, per a segregar l'alumnat amb el resultat d'unes aules gueto que no són pròpies d'una democràcia de l'any 2025. Més coses. L'alcaldessa de València, María José Català, ha destacat l'aposta de l'Ajuntament per convertir a la ciutat en el rebost del Mediterrani. Així ho ha manifestat després d'una reunió mantinguda amb representants de la Reial Acadèmia Espanyola de Gastronomia, de l'Acadèmia de Gastronomia de la Comunitat Valenciana, de la Confederació Empresarial Madrilenya i amb cuiners valencians de reconegut prestigi. Esta mañana ha sido un placer atender a la Real Academia Española de Gastronomía, acompañada de la Academia Valenciana de Gastronomía, también de la mano de la Confederación Empresarial Madrileña, de gente representante de nuestra gastronomía, de nuestros chefs, también para proyectar de cara al futuro la apuesta que tiene el Ayuntamiento de Valencia por convertirse en la ciudad de la despensa mediterránea, por apostar por el kilómetro cero, por proyectar el valor gastronómico de nuestra ciudad y de nuestros chefs y por convertirnos en un lugar de referencia en el ámbito gastronómico, cuidando mucho el producto de proximidad, el producto kilómetro cero. Es un compromiso que asumimos en la Capitalidad Verde de Valencia y un compromiso que va a seguir adelante con encuentros. Hemos estado planificando con grandes eventos a nivel gastronómico que se celebraban tradicionalmente en Madrid. Bueno, vamos a intentar que se vayan celebrando en Valencia y que vayamos poniendo en valor un poco la gastronomía de nuestra ciudad. Seguim. La secció quarta de la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha anul·lat el decret 112/2024 de setembre pel qual el Consell va aprovar el canvi de denominació del municipi valencià de Vilanova de Castelló per la forma exclusiva en valencià Castelló. Els magistrats han pres esta decisió en una sentència després de constatar, a partir d'un informe elaborat pel secretari general de l'Ajuntament de Castelló de la Plana, que el nou topònim
desplaçament pot produir i ha generat ja de fet confusions en la ciutadania i diferents administracions entre la capital de la província castellonenca i la localitat situada a la comarca de la Ribera Alta. Canviem de tema. València i Ecovidrio llancen la campanya La Recicla 2025 per a unes falles més sostenibles. Sota el lema Busca al teu delegat o delegada sostenible, la iniciativa busca integrar la sostenibilitat en els casals a través d'un nou càrrec mediambiental. Alberto Castellanos. El Palau de la Música ha sido el marco incomparable donde Ecovidrio ha presentado su nueva campaña para las fallas de 2025, aquella en la que habla acerca del delegado sostenible, una nueva figura de la directiva de las comisiones que ha sido presentada junto a Santiago Ballester, presidente de Junta Central Fallera, y Manuel Salas, presidente de Ecovidrio en Valencia. Casi 130 toneladas de vidrio fueron recicladas el pasado ejercicio 2024 y en esta ocasión quieren superar esta cifra. Desde Ecovidrio presentan su campaña para el fomento del reciclaje durante las fallas, en la que incorporan la creación de un delegado de sostenibilidad en las comisiones. Manuel Salas, representante de Ecovidrio en Valencia, ha sido uno de los ejes principales dentro de la presentación de esta campaña, donde plantean un plan para todas aquellas comisiones que busquen mostrar su afán por un mundo más sostenible. Pensamos de alguna manera cómo implicar más todavía a las fallas para que sean responsables durante los días durante el periodo fallero, no solo con el reciclado de vidrio, sino dando un paso más. Pues pensamos que es una buena idea que haya una persona, delegado, delegada de sostenibilidad, que se preocupe porque lo que es la sostenibilidad en todo lo que es el casal fallero y todo el periodo fallero, pues sea un referente y trabajen en pro de la sostenibilidad y del medio ambiente. Santiago Ballester ha mostrado su orgullo frente a un colectivo fallero que busca crecer en el ámbito del reciclaje, con la creación de este cargo que se quiere fomentar desde Junta Central Fallera. Creo que el mundo fallero está muy concienciado, no solamente con la solidaridad, sino con la sostenibilidad, como bien te decía, y el próximo paso, aunque ya hay comisiones, por ejemplo la de Lepanto Guillén de Castro, que tiene su propio equipo dentro de la Comisión Fallera, que se dedica precisamente a eso, a velar y a fomentar lo que es el reciclaje. El año que viene habrá una serie de propuestas que vamos a sacar también para que sean otras comisiones las que se vayan apuntando. Estamos trabajando en dos líneas dentro del Ayuntamiento y junto con Junta Central Fallera, que es por el tema de la sostenibilidad y medio ambiente en cuanto a materiales que se van a utilizar en las plantas, en las propias fallas. Las comisiones que superen los 400 kilos entran en un sorteo donde los ganadores pueden obtener premios como puede ser una mascleta en su demarcación o un pasacalle con banda de música. Vuit i 18 minuts de la vesprada comencem el bloc de notícies de proximitat i ho fem visitant Muro. La localitat alacantina ha aconseguit signar el contracte d'il·luminació urbana amb el qual aconseguirà un estalvi econòmic del 50%. Nando Rico, endavant. Òscar, notícia important a nivell de l'estalvi que va poder generar-se en un dels contractes que anualment ha d'afrontar qualsevol administració local, com els ajuntaments. Es tracta del contracte del subministrament elèctric, en aquest cas de les luminàries. Un contracte que ja està en vigor a partir d'aquest passat 1 de març així a Muro i que va suposar un estalvi de més del 50%, almenys un 50% en els moments inicials, tot després de que la nova concessionària del servei hagi consignat una inversió d'entorn a 700.000 euros per a aquest primer any, amb el qual millorar la sostenibilitat i sobretot la utilitat i la qualitat en la que es presta el servei de luminàries a tota la localitat. A més, les millores inclouen un estalvi anual de 10.000 euros, una partida anual que l'Ajuntament va poder destinar a millores en aquest sentit, la instal·lació de noves luminàries, entre altres edificis en este que teniu darrere meu, com és l'Ajuntament, i també en altres 4 camins de la localitat. Una mesura que previsiblement millorarà l'estat en el que els ciutadans d'aquesta localitat han d'aportar fons via impostos. Per tant, no s'espera que hi hagi més càrrega impositiva per a ells en aquest sentit, a banda, lògicament, de la millora en l'ambient de sostenibilitat, en l'àmbit de la sostenibilitat que va generar-se gràcies a aquesta nova contracta i que derivarà també en un lligam entre aquest projecte novedós que hi ha a Muro, com és el districte cultural, que fa d'eixa pota de la sostenibilitat
un dels seus principals punts. El contracte que regia la prestació del servei d'il·luminació en el terme municipal de la Vila de Muro porta anys caducat, fet que ha obligat a l'Ajuntament a buscar una solució que passa per negociar un nou contracte, una tasca en la que l'equip de govern ha estat immers durant els darrers temps i que s'ha materialitzat des del passat 1 de març. És la data en la que ha entrat en vigor el nou contracte de l'enllumenat públic murer, un servei que prestarà durant els propers 10 anys la companyia Endesa. La signatura del contracte ha tingut lloc al consistori murer aquest 6 de març. Entre les condicions que possibilitarà el nou servei destaca un estalvi del 51% des del primer any d'aplicació de les noves condicions, percentatge que s'espera incrementar amb el temps. Fins ara, l'Ajuntament de Muro pagava vora 340.000 euros anuals per aquest servei, xifra que es veurà reduïda, asseguren, fins als 230.000. La nova situació permetrà no incrementar la pressió fiscal sobre els veïns per l'enllumenat públic. Aconseguirem un estalvi del 51% d'estalvi energètic en la substitució de luminàries, en la instal·lació d'equips de telegestió que permetrà la gestió remota, l'encès i l'apagat de les luminàries, la monitorització i el control del sistema d'enllumenat. Aquests estalvis, evidentment, el que fan és que possibiliten no fer més pressió fiscal als nostres conciutadans. La mayor parte de las inversiones se realizan el primer año para hacer la transformación de la instalación actual. Estamos hablando de tecnología LED que tienen una duración entre 15.000 y 20.000 horas. El resto de las inversiones lo que se hacen es para garantizar los niveles de calidad que se van a tener al final del primer año y de ahorros para tener esa eficiencia energética. Los LED llegan a alcanzar un 70%. Entonces el resto de las inversiones que hay a lo largo de los años es más para el mantenimiento correctivo y preventivo y mantener los niveles que alcanzaremos al final de este año. Per altra banda, el nou contracte es fonamenta en 3 pilars. El primer és la sostenibilitat, ja que comporta el canvi de fins a 2.000 luminàries del terme municipal per altres LED, que requerirà d'una inversió de 700.000 euros per part de la concessionària. El segon, el manteniment continu i la instal·lació de llums solars a diversos camins i edificis de la localitat. I el tercer, la posada en marxa d'un sistema intel·ligent que permeta un millor control de la despesa en il·luminació urbana. A més, el contracte reserva una partida de 10.000 euros anuals per a que l'Ajuntament execute millores en aquest sentit, alineant-se amb els paràmetres del districte digital presentat recentment a la localitat. Endesa hace la inversión para modernizar toda la red de iluminación, con lo que hemos dicho, con el cambio de luminarias, con los sistemas de telecontrol, con las nuevas luminarias en los 4 caminos, con la iluminación del ayuntamiento y la plaza del Micham, como todos los hitos que ha ido comentando el señor alcalde. Y también, lo ha dicho, el suministro de energía durante los años que dura el contrato y el mantenimiento para garantizar que se cumplen los niveles de servicio que vienen en el contrato. Les mureres i murers ens constaria 2.300.000 euros als 10 anys, és a dir, que estaríem al voltant anualment de 230.000 euros anuals. Que és molt més baix. Que és molt més barat de lo que ens costava únicament el manteniment i el subministre estiguen fora de contracte. Els termes del servei seran presentats en societat el proper 12 de març a les 7:30 de la vesprada en un acte a la Casa de Ferro Morera. Gràcies, Nando. Més coses. La Universitat de Huelva ha atorgat les seues prestigioses medalles Universitat de Huelva, la màxima distinció de la institució, a diverses personalitats i entitats que han tingut un impacte significatiu a la província. Entre ells destaca el professor Xavier Querol. Ens ho conta Juan Antonio Querol. Xavier Querol, investigador del Consell Superior de Recerques Científiques, ha estat guardonat amb la medalla Universitat de Huelva en reconeixement a la seva labor de recerca i col·laboració amb la universitat. Al llarg dels anys, el professor Querol ha estat un pilar en l'estudi de la contaminació ambiental, treballant de prop amb la institució en projectes clau per a millorar la qualitat de l'aire i trobar solucions als problemes medioambientals de la província. Querol ha sigut l'impulsor de la creació de la unitat associada al CSIC en la Universitat de Huelva, una iniciativa dedicada a l'estudi de la contaminació ambiental.
Aquest centre ha estat crucial per a la recerca i el desenvolupament de solucions pràctiques que aborden els desafiaments ecològics que enfronta la regió. El Consejo de Gobierno de la Universidad de Huelva, reunido en sesión ordinaria el 24 de febrero de 2025, acordó la concesión de la medalla de la Universidad de Huelva al profesor Dr. Xavier Querol, científico del CSIC en el Instituto de Diagnóstico Ambiental y Estudios del Agua y Premio Nacional de Investigación, por su estrecha colaboración investigadora y docente con la Universidad de Huelva a través del impulso de la unidad UHU-CSIC de contaminación atmosférica y por su apoyo en la búsqueda de soluciones a los principales problemas ambientales de la provincia. Durant l'acte commemoratiu del Dia de la Universitat de Huelva, el professor Querol va rebre la medalla UHU, un reconeixement que subratlla el compromís no només amb la recerca científica, sinó també amb la formació i la col·laboració educativa a la regió. Yo no puedo más que admirar el trabajo que están haciendo en la onubense y agradecer estos 32 años de amistad y 27 de colaboración. Desde el accidente de Andalcóllar en 1992, el 25 de marzo, que fuimos al puente de Doblas a muestrear y de allí hasta el puente de abajo donde estaban los campos de fresas inundados, Don Simón, a los estudios que nos encargó el Parlamento español para la diagnosis de Huelva, el Parlamento andaluz para la diagnosis de Algeciras, los fosfoyesos, el estudio de las calimas que estamos haciendo, mandamos a 600 emails la predicción de 24 horas antes, sobre todo para asmáticos y otra gente que se protejan, lo que pronto será público. Amb aquest guardó, la Universitat de Huelva ret homenatge a una de les figures més importants en l'àmbit de la recerca ambiental a la nostra província. Gràcies, Juan Antonio. Ens desplacem ara cap a Ontinyent, que estrena titulació universitària. Es tracta de veterinària i s'impartirà al campus ontinyentí. Jennifer Perelló. La comunitat veterinària celebra l'anunci de la implantació del grau al campus d'Ontinyent de la Universitat de València com una oportunitat històrica per al sector i per a la formació de nous professionals. La creació d'aquest estudi suposa la construcció en una superfície de més de 14.000 metres quadrats d'una clínica veterinària oberta 365 dies a l'any i 24 hores al dia, el que millorarà la qualitat assistencial a la zona, ja que actualment els pacients es remeten a hospitals situats a almenys 45 minuts de distància. També incorporarà aularis, laboratoris i altres infraestructures que dotaran al campus d'Ontinyent d'una oferta educativa de primer nivell. Suposarà una inversió de més de 45 milions d'euros i marcarà un precedent a la comunitat valenciana, ja que serà la primera vegada que una universitat pública oferirà el grau de veterinària i ho farà a Ontinyent. Són tants anys esperant que hi hagi una formació en veterinària pública en la comunitat valenciana. Esta carrera per a la majoria de gent és vocacional. Entonces, des de que tens ús de raó, estàs somiant en ser veterinària o en arribar a treballar en animalets, sinó per dedicar la teua vida a esta passió, que al final és una passió. Entonces, quan de repent comencen a dir-te els teus pares, no, però no vas arribar, o ja siga per nota o perquè el tema econòmic és molt important a l'hora d'estudiar, no s'enganyem, que tens que anar-te'n fora de la teua contornada, perquè per mi anar a València és no res, o a Alacant, però anar-te'n a Madrid, o anar-te'n a Barcelona, o anar-te'n a Saragossa, o a Còrdova, ja no és igual. Dins del sector veterinari també es posa en valor la diversitat d'eixides professionals que ofereix aquesta disciplina, ja que no es limita a la cura de les mascotes. Aquesta és una professió essencial en camps com la seguretat alimentària, la investigació, la salut pública, la ramaderia i nutrició, entre altres.
Pel que fa als terminis per a la implantació d'aquest grau de veterinària, al llarg d'aquest any i part del següent es redactaran els projectes de construcció on la Generalitat inverteix 1 milió d'euros. Els terrenys cedits per Caixa Ontinyent i l'Ajuntament seran el primer pas per a l'inici de les obres. L'objectiu és que el primer curs de veterinària puga iniciar-se al curs 2027-2028. Es parlem ara del musical Priscilla, reina del desert. Considerat el musical internacional més espectacular i divertit, narra les aventures de 3 artistes drag que travessen el desert australià a bord de l'autobús que dona el nom al musical i que està oferint-se actualment i fins el 6 d'abril al Teatre Olímpia de València. Els nostres companys de Tele València han tingut l'ocasió de parlar amb 2 dels seus protagonistes. Y aquí estamos pues para presentaros lo que es este musical que llega a Valencia, un musical pues que tiene una larga historia porque se inspira, no, está basado totalmente en la película de hace 30 años con el mismo nombre, Priscilla, reina del desierto, porque si fuera otra película podría ser Los Vingueros, pero no. Está inspirado en Priscilla, reina del desierto. ¿Qué nos encontramos aquí? Pues nos encontramos un gran espectáculo musical con más de 40 personas en escena, 500 trajes, 200 tocados, una cantidad de vestuario y de lujo y de brillo espectacular que esperemos poder compartir con todo el público que quiera acercarse hasta el Teatro Olimpia hasta el 6 de abril. Pues sí, además el público que viene a ver Priscilla, yo creo que no se va a esperar todo lo que van a ver. Es un espectáculo no solamente auditivo, sino visual, porque constantemente hay escenas, hay cambios de vestuario, están ocurriendo muchas cosas en escena y yo creo que casi no te da tiempo a verlo todo, o sea, casi podría decir que necesitas venir una segunda vez para hacer un repaso de todo lo que van a ver. Además, pues hay canciones icónicas, o sea, es un musical que no es un musical al uso, porque son canciones que todos y todas hemos bailado en algún momento de nuestra vida. O sea, vamos a hacer un concurso. Venga, Gloria Gaynor. Donna Summer. Madonna. Cyndi Lauper. Elvis Presley. Pat Benatar. The Communards. Pet Shop Boys. Vale, ya. No quiero Pero perder. Es que sigue. O sea, tenemos aquí, los éxitos de toda una vida. Entonces, absolutamente todo el mundo va a reconocer las canciones y las va a cantar, porque la gente canta también. Canta y baila. Contamos la historia de 3 amigos, aquí 2 de ellos, que deciden emprender un viaje físico por el desierto australiano, pero también se convierte en un viaje emocional en el que descubren un montón de cosas importantes como el amor, la amistad, la familia, pues eso, lleno de todos estos numerazos musicales impresionantes y con una historia divertidísima y súper emotiva. Sí, además es una historia que quizá en su momento no estaba muy bien entendida, porque no deja de ser una historia que hace 30 años se miraba de una manera totalmente distinta. A día de hoy, yo creo que personajes como los que aparecen en Priscilla no solamente son personajes pues que pasan por delante de nuestro como una historia, sino que son personajes necesarios, son personajes que traen una moraleja, una enseñanza, una conclusión de vida para que la gente también un poquito se cuestione, ¿no? el porqué de muchas cosas. Aquí vamos a poder divertirnos, vamos a poder reírnos, pero también hay una carga emocional que arrastran esos personajes, pues yo creo que casi como la que arrastra todo el mundo en algún momento de su vida. Totalmente, se pueden ver reflejado en cualquiera de las historias de estos 3 personajes y de todos los demás, pero no sé, creo que contamos también algo que socialmente es importante, muy entretenido, muy visual, muy vistoso, pero como interesante también de hacer reflexionar a la gente que venga a vernos. Pues sí, y además que es necesario todo tipo de espectáculos que contengan personajes LGTB, porque estamos hablando de diversidad, estamos hablando de inclusión, de tolerancia, de aceptación, y todo eso son aspectos de la sociedad que tenemos que trabajar. De hecho, Valencia, además, es una ciudad maravillosa donde se albergan muchísimos tipos de artistas con una gran carga a nivel de mensaje LGTB. Bueno, me encanta, así que os esperamos a todas. Aquí, en el Flumen y en absolutamente todos los espectáculos donde haya pues un espectáculo queer, que también es necesario en esta sociedad que vivimos hoy en día.
8:34 de la vesprada comencem els esports. Kiat Lim ha visitat les obres del nou Mestalla, la futura Casa del Valencianisme, un projecte clau en la generació de noves vies d'ingrés que suposa una gran oportunitat de creixement i amb el qual el València Club de Futbol s'endinsarà en el futur. El nou estadi estarà llest per funcionar a partir de l'estiu de 2027. Parlem de futbol sala amb aquest vídeo. El Club de Futbol Sala d'Alzira ha celebrat la renovació per una temporada més del jugador cullerenc Joan Miguel Piris. I tornem al futbol. Aquestes són les paraules de valoració de l'entrenador de l'Entense, José Luis Oltra, en la prèvia al seu encontre contra el Real Zaragoza. El tècnic parla sobre la possibilitat de que un dels seus jugadors, Víctor García, se'n vagi al Levante davant de rumors de compra i de com li afectaria al club. Hombre, esto no depende de nosotros, no ayuda, evidentemente, pero tampoco lo podemos manejar. De hecho, ¿qué diferencia habría entre que salga público o que no? Si el hecho en sí negativo es que el jugador pueda estar pensando en otras cosas Y yo te contesto, primero, estamos en una situación en la que no cabe ninguna distracción, en la que el objetivo y, por supuesto, el objetivo común está por encima de cualquier objetivo individual. Además, incluso aunque uno pueda pensar, oye, ya, pero yo tengo mi futuro y estoy en tiempo y forma para hacer un fichaje por otro equipo, no es lo mismo llegar a ese equipo desde un equipo que se ha mantenido que desde un equipo que no se ha mantenido. Aplega ja el moment en col·loque en el lloc i toca ja conèixer la previsió meteorològica per als pròxims dies. Avui estic especialment optimista perquè ja estem a punt d'acabar este episodi temporal, però afortunadament des d'esta vesprada, migdia aproximadament, l'EMET ja havia rebaixat el nivell d'avisos per avui dijous en tota la franja litoral i prelitoral de les províncies de Castelló i València, per la qual cosa ja tenim la cosa un poc més calmada, valga la redundància, i a partir de demà, com anem a veure a continuació en la pantalla, els avisos desapareixen per a tota la província de València. En Alacant també s'havien desactivat este matí a primera hora i només ens quedaran estos avisos que són de color groc, com es pot veure en la pantalla, tant a la part nord com a l'interior de la província de Castelló. I són avisos, evidentment, per pluges d'entre 20 i 60 litres per metre quadrat, com veurem a continuació amb més detall. Estos són els que ens queden per a demà, però ja a partir del dissabte, com anem a veure a continuació, riant de riant, no queda absolutament cap avís, almenys de moment que sapiem. Pot canviar un poquet la configuració i tinguem algun avís en les pròximes hores, en els pròxims dies, però en qualsevol cas,
no anem a tindre a priori cap avís ni cap alerta per pluges, almenys en la Comunitat Valenciana. Alguns quedaran en la resta de la península, perquè si en la nit d'avui, a partir de demà divendres, ja desapareix aquest episodi mediterrani de pluges torrencials, aquest temporal mediterrani del que parlava, desapareix, però no desapareixen les pluges, que és el que venim dient estos dies darrere. Per què? Perquè es ve una borrasca atlàntica i ens portarà més aigua per al cap de setmana. Però anem per parts i el que anem a fer ara és veure quins seran els acumulats que anem a tindre a partir d'ara fins a este divendres, seguint la configuració del model francès AROM de predicció, i podem veure com ja esta matinada es poden veure que les pluges que van a anar caient seran més quantioses en la província de Castelló, de fins a 5 litres per metre quadrat, i com va passant la nit de divendres i el matí de dissabte, i en la matinada de dissabte a les 4 del matí, perquè el mapa no aplegava, a més, podem veure que la configuració és aquesta. Les poques pluges que quedaran dissabte en la matinada es concentraran en la zona litoral nord-est de Castelló, amb colors, podem vostès veure, que indiquen que la màxima quantitat de pluja que podrà caure, estem parlant de vora 5 litres per metre quadrat, i com en esta part interior, que està en la part sud interior de Castelló i en la part nord interior de la província de València, tenim també així alguns ruixats que estaran al voltant d'entre 0,2 1 litre per al color blau, 2, 3, 4 i fins a 5 litres per metre quadrat, i també tocaran un poc aquests ruixats al racó d'Ademús. Però, en principi, dissabte, ja ho veuen, aquesta serà la configuració segons el model AROM francès, que és el model de predicció de pluges, i que sembla que la cosa va a millorar. Va a millorar quant a què? Quant a la quantitat de pluges, perquè pluges anem a continuar tenint per aquesta borrasca atlàntica. I vaig a dir alguna cosa més. Ahir vaig arribar a anomenar un tren de borrasques, com els que fa un temps van tindre. I és que sembla que per la península ibèrica va a formar-se un tren de borrasques que banyarà pràcticament a tota Espanya. I a nosaltres també, evidentment, ens tocarà alguna part. Però realment a nosaltres el que es va afectar és aquesta borrasca atlàntica, que si bé se'ns acaba l'episodi de temporal mediterrani, per fi ja hem eixit d'estes alarmes, però anem a continuar utilitzant el paraigües. Almenys el divendres observen per al matí que anem a tindre els coberts amb ruixats tirant a dèbils, com veurem després en les quantitats. També en la província de València, i atenció que a Alacant encara s'esperen intervals nuvolosos en la zona d'Alacant, més quantiosos en la zona d'Oriola, i com a la muntanya alacantina i a les zones de litoral i prelitoral del nord-est de la província d'Alacant, zones de Dénia, també s'esperen aquests ruixats dèbils. Anem a veure per la vesprada com la situació més o menys està igual. Tota la província de Castelló es manté, també a les zones de l'interior i del sud de la província de València, el Cap i Casal i zones de litoral i prelitoral tindran intervals nuvolosos amb ruixats, que també s'esperen a Dénia, a Alacant, la muntanya alacantina també tindrà ruixats, i per la vesprada tots els núvols que tindran a Oriola es convertiran en ruixats. Anem a veure a continuació quins seran aquests ruixats. I torno a dir, tenim encara actiu per a demà divendres en la zona nord i interior de la província de Castelló esos avisos grocs per pluges d'entre 20 i 60 litres per metre quadrat. Però si observen les quantitats ja comencen a ser més anecdòtiques en comparació a les que tenien previstes durant aquest episodi ja han vist, aquestes pluges tan intenses. Observen les xifres: 4,7 litres per metre quadrat a les zones de Morella, 4,1 a Castelló, 6,2 a l'interior, 6,8 a l'interior de València, 2 en zones de litoral i prelitoral, 1,7 a zones del sud, 1,8 a la muntanya alacantina, 0,9 a les zones de Dénia, també 0,9 a les zones d'Alacant i també 0,9 a la zona del sud. És a dir, a pràcticament tot el litoral i prelitoral alacantí la xifra és la mateixa, no aplega a 1 litre per metre quadrat.
Observem ara les temperatures, que sembla que anem a tindre un canvi. No sé si recordaran que ahir parlava de que anem a tindre un augment significatiu. Doncs aquest augment no serà tan significatiu. De moment, observem les que ens esperen demà divendres dia 7, que van mantenint-se els valors més o menys amb els que estem últimament. Fem el repàs, com sempre, de nord a sud. Morella 7 de mínima, 9 de màxima. Castelló de la Plana, 13 de mínima, 15 de màxima. 10 de mínima i 13 de màxima per a Sogorb i zones de l'interior de Castelló. També a les zones de l'interior de València, Requena 9, 12, València 13, 17, 12, 16 per a Xàtiva. Passem al sud valencià, Dénia 12, 17, 10, 14 per a Alcoi, 11, 18 a Alacant i 12 de mínima i 18 de màxima per a Oriola. I una vegada hem vist la part més general, observem les genèriques. Anem per les províncies i comencem per Castelló i el nord de la província de València. Observen que anem a tindre, evidentment, també ruixats que van a ser més dèbils, òbviament, encara que les xifres no les minusvalorem, perquè tampoc són per a minusvalorar. Observem com a Castellfort s'esperen demà ruixats de 10,4 litres per metre quadrat, 8,2 en el cas dels Benicarlandos, 8,4 a Vila-real, 9,1 al Toro i 6,9 a Ademús. Repassem les temperatures. 5 de mínima i 6 de màxima a Castellfort, 13,14 en el cas de Benicarló, 13,15 per a Vila-real, 7 de mínima i 9 de màxima per al Toro i, atenció, 12 de màxima i 7 de mínima per al Racó d'Ademús. Passem a València, on la situació, com anem a veure a continuació, és pràcticament la mateixa, encara que sí tenim alguna xicoteta errada en el que són les iconografies. No va ploure tant com està assenyalant així el dibuix. Les xifres són molt més baixes que les que hem estat tenint estos dies. Repassem: Toixa 7,2, 3,2 Sagunt, 2,3 Paterna, Énguera 3,2, i atenció que Énguera ha rebut bona cosa d'aigua i s'agraeix que siga una xifra tan baixa. En el cas d'Ontinyent, 4,4 litres per metre quadrat i 1,8 a Gandia. Repassem també les temperatures ràpidament. Toixa 9 de mínima, 13 de màxima, 12,15 Sagunt, Énguera 11,14, 12,16 per al cas de Paterna, 13,15 Gandia i finalment 11 de mínima i 15 graus de màxima per a Ontinyent. Repassem ara la província d'Alacant i podem observar que tampoc van a lliurar-se d'esta borrasca atlàntica que ens ve a visitar a partir de demà divendres. Observem que, evidentment, les xifres són més baixes, però no desestimem aquests 3 litres per metre quadrat de Cocentaina, 0,7 de Xàtiva, 2,4 a Ibi, 2,7 a Sacs i 0,4 a Torrevella. Repassem les temperatures. Cocentaina, 10 de mínima, 14 de màxima, 12,17 a Xàbia, 9,13 Ibi, 10,15 Sacs i finalment Torrevella amb 14 graus de mínima i 17 de màxima. I una vegada han repassat què és el que anem a tindre demà, anem a veure el dissabte. Normalment saben que jo acostumem a utilitzar els 3 mapes, però aquesta situació requeria d'un repàs més detallat i per això també anem a veure dissabte de matí i de vesprada com anem a tindre la jornada i després ja passarem als mapes de 3 en 3. I observem que per a dissabte no va millorar la situació per aquesta borrasca, que el que farà és que gastem amb bona gana el paraigües. I és que podem observar com el matí del dissabte anem a tindre ruixats a Castelló, ruixats a València, amb alguna xicoteta excepció, com és el cas de les zones del sud valencià, zones de Xàtiva, on tindran intervals nuvolosos quantiosos acompanyant el sol, intervals nuvolosos amb ruixats en el cas d'Alacant i en el cas de la resta del mapa tindran un matí també amb ruixats. I la vesprada no va millorar pràcticament molt la situació, almenys en Castelló, que es replica. En València també es replica amb la presència també de gran quantitat de núvols en els cels, especialment de la costera. També la muntanya alacantina millorarà un poquet, en aquest cas tindrà intervals nuvolosos i aquests intervals portaran acumulacions. En el cas de Dénia tindran sol i núvols i intervals nuvolosos amb ruixats tant a Alacant com a Oriola. Anem a veure de quins ruixats estem parlant per a dissabte i de quines quantitats. I aquestes quantitats, atenció, que dissabte estan més altes. Observen aquestes xifres que tenim així i que no les perdam de vista. Observem aquests 11,8 litres per metre quadrat que s'esperen a Morella, 14,7 en el cas de Castelló, 10,4 en el cas
de Sogorb i zones de l'interior, 15 litres per metre quadrat a l'interior de València, zones de Requena, i ja en la meitat sud del mapa valencià ja aquestes xifres són un poc més baixes, com és el cas de zones de litoral i prelitoral de València, que s'esperen 2,9 litres per metre quadrat, zones del sud 1,4 litres per metre quadrat, 3,1 litres en el cas de la muntanya alacantina, 1,8 en el cas de zones de Dénia, 8,4 en el cas d'Alacant i en les zones del sud 5,8 litres per metre quadrat. Un dissabte especialment passat per aigua en la zona castellonenca i que estic jo expectant per veure el dilluns els acumulats que tenim de tot el cap de setmana. I parlant d'acumulats i de xifres, anem a veure ja sí el trio la de mapes i podrem observar que no ens anem a lliurar del tot de les pluges per eixa borrasca que ve. Tot i això, la setmana grossa de falles, anem a tindre, jo penso, intervals de pluges durant la setmana, però sembla que anem a tindre, si no canvien les previsions, que anem a tindre un final de falles amb tranquil·litat i una nit de la crema amb tranquil·litat. Això espere i espere que es complisca. I també podem observar que el diumenge anem a tindre bona cosa de pluges, encara que les xifres són molt més baixes. Observem aquests intervals nuvolosos amb ruixats de 2,9 litres per metre quadrat el diumenge a Morella, 1,1 en el cas de la zona de Castelló, 1,4 en zones de l'interior, 1,2 a l'interior de València, 2,9 en el cas de València, Xàtiva, que plourà per la nit i a zones del sud, 1,4 litres per metre quadrat, intervals nuvolosos a la muntanya alacantina que portaran fins a 1,4 litres per metre quadrat, cels coberts amb 1,8 litres per metre quadrat a Dénia, intervals nuvolosos amb pluges d'1,5 litres per metre quadrat a la zona d'Alacant i de 0,9 a les zones del sud. Passem al dilluns, on la situació sembla que millora. No massa, però ja podem observar que n'hi ha punts de la comunitat on no va a ploure, com és el cas de Castelló, com és el cas de l'interior de la província de Castelló. En el cas de València plourà, però serà de nit, i podem veure com, per exemple, la muntanya alacantina i zones de litoral i prelitoral d'Alacant i del sud tindran intervals nuvolosos. Però així de tot, en les zones en les que va ploure, observem les xifres perquè, encara que seran anecdòtiques en el cas de Morella, els intervals nuvolosos portaran fins a 0,7 litres per metre quadrat, 4 litres en la nit de dilluns per al cas de València, 0,6 litres per metre quadrat a zones de Requena i de l'interior valencià, 5,6 litres per metre quadrat, atenció, en les zones de Xàtiva i del sud de la província de València, en el cas de Dénia i les zones de litoral i prelitoral del nord-est alacantí, 5,5 litres per metre quadrat. I fins aquí Podoler. Passem al dimarts. Tenim intenció de donar la màxima informació possible per saber què ens espera en els pròxims dies i observem que dimarts també tornem a recuperar un poc la pluja, no m'hi una altra paraula, i és que anem a estar ben banyats. Observem aquestes pluges a Morella d'1,9 litres per metre quadrat, que també s'esperen a les zones del litoral i prelitoral de Castelló, intervals nuvolosos també per a l'interior, amb 4,3 litres per metre quadrat, 1,9 en el cas dels intervals nuvolosos que portaran aquests ruixats a l'interior de la província de València, zones de litoral i prelitoral valencià, gran quantitat de núvols amb sol, intervals nuvolosos a zones de Xàtiva i de la zona del sud valencià. En el cas de les zones del nord-est del litoral, Dénia, intervals nuvolosos, muntanya alacantina, intervals nuvolosos amb pluja de 3,9 litres per metre quadrat, mateixa situació a Alacant i a Oriola, amb 1,8 litres i 3,2 litres per metre quadrat, respectivament. És a dir, que no ens anem a escapar. I parlant del trio la, anem a veure temperatures per als pròxims dies i deia jo ahir, i deia fa un momentet que aplegàvem a fregar els 20 graus i sembla que relaxa un poquet la tònica en aquest sentit, però sí que és de veres que, per exemple, dissabte, que ja ho hem dit abans,
Dissabte anem a tindre pluges, però sí que anem a tindre alguns punts que superen els 20 graus de màxima, com per exemple les zones de la costera. Xàtiva, si no recorde mal, aplegava als 21 graus, però d'ahir ja res més, perquè a partir del diumenge els termòmetres grau amunt, grau avall, estan relativament alts, sobretot en zones de litoral i prelitoral valencià, on fregarem unes temperatures màximes del voltant de 17 graus, com és el cas de Castelló o com és el cas d'Alacant. En el cas de València fregarem els 18 i en el cas de Xàtiva els 19 graus. En les zones de l'interior tindrem temperatures també altes, però un poc més suaus. 12 graus en el cas de Morella, 16 en el cas de l'interior de Castelló, 13 en el cas de l'interior de València o 14 en la muntanya alacantina. Les mínimes en zones de litoral i prelitoral estan al voltant de 9 i 11 graus i en l'interior estan al voltant de 4-6 graus de temperatura mínima. Passem al dilluns, on les temperatures es mantenen grau amunt, grau avall. Si més no, les mínimes experimenten una baixada no tan significativa, o inclús com les que van preveure ahir, que n'hi havia baixades de pràcticament 5 graus, però al final sembla que no serà així. En el cas de zones de litoral i prelitoral, la temperatura màxima estarà en 18 graus i en les zones de l'interior entre 10, 12, 16, 15 graus. Tenim ahí una ensalada de xifres, però atenció perquè mantindrem aquests 19 graus en les zones de Xàtiva i també estaran de màxima en les zones del sud de la província d'Alacant. Les temperatures mínimes, com havia dit, baixen no massa i estem al voltant entre 9, 10 i 8 graus en zones de litoral i prelitoral, i en el cas de l'interior 2, 6, 5 i 5, és a dir, grau amunt, grau avall, mantenim els números i aquests números més o menys es mantenen amb aquesta xicoteta tornada d'augment de les temperatures mínimes per a les zones de litoral i prelitoral. Dimarts, temperatures de 18 i 19 i 20 graus per a zones de prelitoral i litoral, també Xàtiva manté aquests 19 graus, les temperatures màximes en el cas de l'interior estan en 9 graus en Morella, 16 en l'interior de Castelló, 12 a València i 13 a la muntanya alacantina. Les mínimes es mantenen entre 10 i 11 graus a zones de litoral i prelitoral i a l'interior estaran al voltant de 3 graus, este zero s'ha colat, així que no pinta res, entre 3 graus en el cas de Morella, 8 i 6 i 8 graus en zones de l'interior de Castelló, València i Alacant, respectivament. I una vegada dit això, crec que, en resum, no hi ha molt més que afegir. S'acaben ja, per fi, d'una vegada per totes, els avisos taronges, encara que ens queda aquest últim avís groc per a demà a zones castellonenques, però a partir de dissabte desapareixen per complet. Si la emeten les pròximes hores, no detecta la necessitat de tornar a activar algun avís. Per què? Perquè desapareix este ja episodi de pluges que ens ha tingut el cor en un puny pràcticament a tota la ciutadania valenciana i que allò que ens ve ara, com venia dient, és aquesta borrasca atlàntica que el que farà, com hem vist en els mapes, és que anem a tindre cap de setmana i bona entrada la setmana que ve, també passats per aigua. Però són temporals primaverals típics, pluges primaverals típiques, que dins del mal ens venen genials per a les nostres terres. I esto que ja tancar la nostra edició informativa i anem a fer-ho recordant-los que si no han anat a visitar l'exposició del Ninot de Torrent, recordem que poden fer-ho fins al pròxim dia 13 de març, una exposició en la que tots els ninots escollits per totes les comissions falleres de Torrent estan exposats i que poden vostès visitar-lo de matí i de vesprada en la localitat de Torrent, i que la mostra dels ninots estan presentades les 28 falles de Torrent. I a més de les imatges dels nostres companys de CTL València, tanquem la nostra edició informativa d'avui i de la setmana. El pròxim dilluns tornarem a estar amb més informació en Notícies Comunitat Valenciana. Moltíssimes gràcies per la seva companyia, que tinguen un bon cap de setmana i el dilluns més.